Aquest faristol, aquesta roda de premsa, ja un dels últims d'aquesta dotzena legislatura. Entomem el final de la legislatura amb molts reptes i amb un ple de la setmana vinent que estarà farcit de moltes iniciatives polítiques i que des de la CUP també tenim molt clar de continuar treballant per fiscalitzar i proposar com s'afronten els reptes de la crisi sanitària, social i econòmica en la que estem immersos. En aquest sentit, i de cares també al ple de la setmana que ve, sabeu, avui hem fet públic que Junts per Catalunya, Esquerra Republicana i la CUP hem arribat a un acord pel que fa a la llei d'amnistia. Un marc que des dels espais independentistes entenem el de l'amnistia com un marc antirepressiu comú, que treballem no només perquè s'aprovi aquesta PR, sinó que s'aprovi amb els màxims suports polítics i socials possibles i que no només aquest acord no només comprèn la presentació d'aquesta proposta de resolució conjunta, que es debatrà i es votarà en el darrer ple d'aquesta legislatura, sinó que també inclou un acord per impulsar una llei d'amnistia al Congrés dels Diputats. Primer de tot, el que volíem és que el Parlament de Catalunya mostrés i es posicionés en relació a aquesta possible llei, que entenem que assumirà, evidentment, les majories necessàries per aprovar-se. Insistim en que és important per tots nosaltres que s'hi sumi el màxim de forces polítiques i socials possibles en aquest marc sobre l'amnistia, un marc antirepressiu compartit. A dia d'avui són més de 2.800 persones les que són represaliades, han estat represaliades per exercir o per defensar el dret a l'autodeterminació. I en aquest sentit entenem que l'amnistia és una opció antirepressiva que els contempla tots, una solució col·lectiva i no una solució individual, com pot ser, per exemple, la proposta de reforma del Codi Penal del delicte de sedició o com poden ser els indults, que si bé són legítims de forma individual, entenem que no aborda la qüestió i que no va a l'arrel del problema. Així doncs, nosaltres en aquesta proposta de resolució celebrem aquest acord, creiem que és un acord important i el que farem des del Parlament és reclamar l'aprovació a les Corts Espanyoles d'una llei d'amnistia sense que això suposi el reconeixement de culpa ni renúncia a l'exercici dels drets vulnerats, és a dir, a la renúncia del dret a l'autodeterminació. I per tant, el que exigim i el que volem a través d'aquesta llei és la llibertat de tots els presos i preses polítiques, el lliure retorn de totes les persones exiliades i l'arxivament de les causes obertes contra els milers d'independentistes represaliats per manifestar-se, per exercir una dissidència política legítima i democràtica. És en aquest sentit que celebrem aquest acord. Llavors, en una altra qüestió, volíem també dir la nostra sobre la situació que hem viscut aquests dies en relació a la reunió que van tenir el vicepresident del Parlament, Josep Costa, amb grups d'ultradreta. Primer de tot, ja ho vam dir públicament, la CUP reprovem que aquesta reunió tingués lloc i si bé les explicacions del vicepresident són que ell no tenia coneixement de l'assistència, entenem que un cop es té coneixement de que hi ha grups d'ultradreta en una reunió, el que és digne per la institució i pel càrrec que representa Josep Costa era aixecar-se i marxar d'aquella taula. Però així mateix, després del debat i la confrontació pública que hem viscut aquests dies, des de la CUP exigim a Junts per Catalunya i Esquerra Republicana que abandonin la batalla partidista i els retrets electoralistes, que entenem que són un desgast constant i que cal abordar el debat sobre l'extrema dreta, també l'extrema dreta catalana, que per molt grup minoritària que sigui, cal abordar-la i que entenem que cal abordar-la de forma conjunta. En aquest sentit, des de la CUP, en el darrer Consell Polític, es va debatre i aprovar un document en el que s'instava o instem els partits a fer un front comú antifeixista per aïllar Vox en el context de les eleccions del 14 de febrer. Nosaltres considerem que és necessari fer un pas endavant per no cedir ni un pam als carrers ni a les institucions
a cap espai que promogui l'odi i que cal bastir una estratègia antifeixista des d'un front comú i popular, treballant colze a colze amb totes les organitzacions que defensen els drets fonamentals a través d'un gran pacte nacional antifeixista. Des d'aquesta perspectiva entenem que l'extrema dreta no pot ser utilitzada de forma oportunista, ni per reunir-s'hi ni per utilitzar-la com una arma llancívola entre els diferents partits. Per tant, insistim, nosaltres instem a treballar conjuntament per establir les línies vermelles comunes d'un front antifeixista a través de la creació d'un pacte nacional antifeixista. També proposem que aquest pacte podria treballar un codi ètic per als representants polítics que s'adhereixin al pacte nacional antifeixista, que sigui vinculant per totes les organitzacions polítiques que s'hi adhereixin. Així mateix, entenem que amb el 14 de febrer a l'horitzó cal que a nivell social, a nivell comunicatiu, teixim i establim els mecanismes de controls necessaris per la campanya i on les organitzacions i entitats de defensa dels drets humans hi podrien tenir un paper, perquè el racisme, la xenofòbia, el masclisme i altres formes d'odi no esdevinguin una eina electoralista. Entenem que és una prioritat i en aquest sentit emplacem, insisteixo, a tots els partits polítics, perquè entenem que també les institucions s'han d'implicar en la lluita i en l'aïllament de l'extrema dreta. Llavors, si teniu algun dubte sobre les dues qüestions que hem plantejat i hem posat sobre la taula. Sí, bon dia. Bon dia. Bona tarda, ja. És tard. Un parell de qüestions. Digues. La primera, sobre el tema de la llei d'amnistia, el que no ens ha quedat gaire clar amb els altres grups és si el pacte a tres bandes inclou presentar una llei d'amnistia al Congrés també. És a dir, un cop aprovada la PR aquí, si després es porta allà, i si es porta allà, com es porta? És a dir, la presenteu als tres grups a Madrid o es faria com es va fer amb la llei d'eutanàsia, que és aprovar-la aquí per després portar el debat al Congrés? Això per una banda. I per l'altra, el que explicàveu ara d'aïllar el Vox i l'extrema dreta de les eleccions, com es pot fer això? És a dir, com ho poden fer els partits per fer aquest aïllament? Gràcies. Bé, pel que fa a la primera pregunta, és evident que la proposta de resolució que teniu tots vosaltres inclou el compromís d'entrar aquesta llei al Congrés dels Diputats. La forma en com ho farem, us la farem saber en els propers dies. En tot cas, el que sí que és ferm és que hi ha un acord entre els tres partits en què aquesta llei es tramitarà al Congrés dels Diputats i que farem un front comú, no només per portar-la al Congrés, sinó per sumar tot el suport polític i social que entenem que és imprescindible. Sabem perfectament que a Catalunya hi ha una majoria social en contra de la repressió i per finalitzar aquesta repressió i finalitzar la via de la judicialització del conflicte. Per tant, entenem que amnistia i autodeterminació van de la mà i que són l'única solució possible per resoldre el conflicte polític obert a dia d'avui entre l'Estat espanyol i el poble català. Pel que fa, em preguntaves, no?, com es fa, com s'aïlla l'extrema dreta. Nosaltres per això proposem un pacte. Entenem que ha de ser un pacte on hi tinguin presència no només els partits polítics, sinó totes aquelles organitzacions que porten dècades a peu del carrer lluitant contra totes les formes d'odi, com deia. I, per tant, ha de ser en aquest pacte que establim aquestes línies vermelles. Però tenim molts exemples. A nivell municipalista, per exemple, hi ha hagut exemples en les darreres dècades de com s'han fet fronts comuns per aïllar Plataforma per Catalunya, per exemple. I també tenim l'exemple grec, no?, de com fer aquest cordó sanitari contra el feixisme. Per tant, en base a les experiències antifeixistes del municipalisme i a nivell també internacional, creiem que és imprescindible a Catalunya també fer aquest pacte. Hi ha qüestions importants, com poden ser els debats electorals o els espais on hi ha presència de Vox. Per tant, nosaltres el que volem és un acord per exemple, que no s'hi participi i que no es doni veu a l'extrema dreta. Entenem que si hi ha un acord entre les forces democràtiques que ens presentem en aquestes eleccions, aquest mur contra el feixisme serà possible. Alguna pregunta més? Algun aclariment? No, faig una pregunta. D'acord. Per part de l'extrema dreta. Sobre la
Aquesta és una qüestió que fa referència al text de la llei. Com us hem dit, a dia d'avui el que presentem és aquest acord per presentar una proposta de resolució al Parlament de Catalunya i ens volem centrar en aquest acord. Això va vinculat a un acord entre les tres forces a presentar-ho al Congrés dels Diputats i estem treballant en els termes concrets com es desenvoluparà aquesta llei. En tot cas, en els propers dies, entre els diferents espais que hem acordat, que hem arribat a aquest acord, farem públics a tots aquests detalls que fan referència a l'amnistia, que insistim, des de la CUP és importantíssim no llegir l'amnistia com una qüestió aïllada i sola i exclusivament en lògica antirepressiva, que entenem que l'amnistia i l'autodeterminació van de la mà, perquè estem parlant d'amnistia a totes aquelles persones que han estat represaliades per la defensa del dret a l'autodeterminació, per exercir el dret a l'autodeterminació i per totes les protestes que hi van associades. No? Per tant, aquestes dues qüestions van associades i també en els propers dies farem públics alguns dels detalls que inclou